Parcs Micaels de Campins i Barcelona. Un homenatge que també mereixen tots els cossos i forces de seguretat que van intervenir. Una vegada més, en nom de Cambrils, en nom dels seus ciutadans i de les seves ciutadanes, ens comprometem i elevem un missatge de pau, que és el més important, i que aquesta pau s'imposi a tot allò que abans comentàvem. La rancúnia, l'horror, el dolor, això no ho volem pas, i des de Cambrils volem donar aquest missatge perquè aquests fets no es tornin a repetir. Moltes gràcies i sobretot a les víctimes el nostre condol. Excelentísima señora María Eugenia Gay, ilustríssim senyor Joan Sabater Borràs, ilustríssima senyora Salou Aguirre, regidors no adscrits, la senyora Xavier Porcuna, cap de la Comissaria Superior de Coordinació Central, i la senyora Carme Domènech, sotsinspectora cap dels Mossos d'Esquadra de Cambrils. Senyor Mohamed